Siguin benvingudes, benvinguts a una nova edició de l'Espai i l'Entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Recentment, el periodista Tomàs Carot acaba de publicar el llibre Antonio Faura, Converses amb l'autor, redactor i ponent de la llei 18/81, Intrahistòria de la llei del minitransbassament. I d'això avui anem a parlar-ne, perquè tenim el goig de tindre els platós de Canal Terres de l'Ebre el senyor Antonio Faura, a qui ja passem a saludar. Senyor Faura, benvingut, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Senyor Faura, ara parlarem d'aquesta publicació, però abans que res, com sol ser habitual, deixem que comenci sempre pel principi. Bueno. Vostè és nascut l'any 45 i en un moment determinat de la seva vida decideix fer dret. Va estudiar dret a Saragossa. I la primera pregunta que em ve al cap és per què Antonio Faura decideix fer dret i per què va escollir Saragossa? A veure, vaig fer dret quasi com un tema familiar, diguéssim. Seguir la rama familiar. El meu avi era advocat, el meu pare era jutge, i per tant, vulguis o no vulguis això, tenint en compte que, a més, t'agrada, això doncs, provoca que jo prengui aquesta decisió. Dius, per què Saragossa? I per què no Barcelona? El meu pare tenia les idees molt clares i la butxaca molt curta. La primera qüestió era que era molt més car per a un estudiant estar a Barcelona que estar a Saragossa. Però, vamos, quasi el doble, diria jo. I la segona, que Saragossa era llavors una capital petita, no era gran cosa, i no hi havia aldarulls. Vull dir, els aldarulls a Barcelona, en tot el tema de polítiques, això allí pràcticament no existia. I, per tant, frente a les dues opcions, que és la butxaca, menys diners, i segona, més tranquil·litat a l'hora de no tindre conflictes, per això el meu pare, no jo, vam enviar a Saragossa. Pensar en una tradició familiar que ha continuat després, perquè evidentment els germans, de fet, el meu germà Javier estava soci del despatx, i el meu fill també. Per tant, veiem que aquesta tradició que arrenca la via continua encara en la generació que correspon a la del seu fill. Per què en un moment determinat Antonio Faura lo tenim situat estudiant dret a Saragossa, acaba la carrera, però en un moment determinat, suposo que deu ser als anys 70, mitjans dels anys 70, fa el pas i es dedica a la política. A veure, a mi la política sempre m'havia agradat. Però, a veure, primer que res era la meva feina, el meu treball, els recursos que havies de generar per a mantenir una família, que llavors eren tres fills, ara en són quatre. No? Per tant, la política t'agrada, te la mires de lluny, però punto. Molt determinat, Fernando Bau, David Català, em criden i em proposen juntament amb dues persones més d'aquí si volíem d'alguna forma participar en el que seria Unitat Catalana. Vaig dir que sí, però en una actuació, una posició molt de que sí, però vamos, punto. Avança el temps i te'n dones compte que els que estaven dirigint no va al català, sinó els que estaven més amunt, anaven en la línia dels famosos cinco magníficos, no? D'una posició molt radical de dreta. I és quan, en una reunió que va haver a prop de Barcelona, juntament amb diverses persones més, van presentar la dimissió i em vaig anar cap a casa. Aquest va ser el meu contacte en política i de veritat, poc positiu. Hasta que passen els anys, ve les eleccions generals del 77, es buscaven candidats, i un bon dia, estant la meva feina al despatx de la tarda, em truca el governador civil Robert Roper. Em diu, escolta, és urgent que et parli. Escolta, jo estic en feina, no puc venir. Escolta, pinta-ho del color que vulguis, jo en un parell d'hores te vull aquí. 9 de la nit a Tarragona. Allí em trobaven un planter de gent. Estaven muntant la candidatura a les eleccions generals del 77. De la UCD. De la UCD. I allí estava en Rignomen. Rignomen, que també era un prohombre d'esta posició. I en Rignomen va dir, escolteu una cosa, si Faura no va d'1 o de 2 a la llista, jo tampoc me presento a les eleccions. Jo vull fer un tàndem en Faura. Se va admetre esta posició i aquí em tens, embolicat en política. Com se sol dir, i em perdonarà l'expressió, lo van embarcar. Sí, això va ser així. Però l'embarcada va ser bona perquè vostè l'any 77 és diputat a les Corts, al Congrés de Diputats, en la mítica UCD d'Adolfo Suárez. Sí. Quina relació tenia vostè amb Adolfo Suárez? Boníssima. Tinc anècdotes que puc contar que són
quasi són de xiste, de la gran relació que hi havia, no només en mi, sinó inclús amb la meva dona, vull dir que una relació fantàstica. Vostè és reescollit l'any 79. Sí. Va arribar a ser president del grup parlamentari. No, secretari general. Secretari del grup parlamentari. En definitiva, senyor Faura, vostè manava. Sí. Era dels que, per a que la gent se situï, dels que marca el vot, aixecava la mà... No, no només marco el vot, sinó que, a més, juntes de portaveus que he vist assistir cada dimarts obligatòriament, i, bueno, i sobretot, i perdona'm la frase, veure governar a 168 diputats, un de son pare i un de sa mare, en les condicions econòmiques que llavors teníem, que ens pagaven 4 pessetes i mitja, que m'acudiguessin a votar, intentar trencar discrepàncies entre diputats. A veure, van ser un temps molt complicat i molt difícil. Complicat, difícil, suposo que també una mica apassionant, entre altres temes, perquè del 79, si vol, anem al 81, moment en què s'està produint la investidura o l'intent d'investidura del president Calvo Sotelo, Leopoldo Calvo Sotelo, i se produeix el famós intent de cop d'estat del 23 de febrer. Vostè estava dins. Sí, sí, evidentment. Com ho viu? Assustat. Assustat. És a dir, jo podria dir-te, com a anècdota, avui això no es podria fer. Llavors encara estàvem una mica empanyades, com si diu, no? A mi faltava un diputat, que no el trobava per enlloc. A partir d'aquí vaig agafar un ujier i dic, escolta, deixa'm la porta oberta un pam. Ja s'havia començat la votació, que això no es pot fer, Dic, perquè em falta un diputat, a veure si està per fora o està a la lava, jo què sé. I en aquest moment, quan estic dient això, li dic això, estava jo dret, veig passar a uns, per a mi, militars, eren guàrdies civils, en metralletes o 100 més, creuant pel passillo pel resquici de la porta que els vaig veure. I estava Leopoldo Calvo Sotelo i Pere Llorca davant. Dic, José Pedro, Pere Llorca, en pau, descanse. Dic, aquí hi ha tios com metralletes, Diu, mi diu, puja, el diu, estava al segon banc. Diu, calla, gilipolles, calla. I temps de dir això, pot a poc cap a dins. Esta va ser la primera, una nit molt complexa, molt complicada, molt difícil. Pel que vostè va viure allà dins i pel que es comentava els altres diputats i diputades, va hi haure algun moment en què van perillar per la vida d'algú? Jo diria que no, que en aquell moment no. Van haver dos moments puntuals. Un moment en què Fraga es va aixecar i diu, me voy a mi casa. Això va cridar l'atenció. I després el que va ser, no recordo el nom, va ser president del Congrés, el democristià, primer president del Congrés democristià que vam tenir, i baixava dient disparats i tenéis cojones. O el fragment aquell que s'ha vist tant de Gutiérrez Mellado, també, possiblement. Això va ser el principi. Això al principi va ser traumàtic i dramàtic, però es va acabar i es va pacificar. Dos moments puntuals per la nit i sobretot el que ens va preocupar, perquè vam començar a traure a Gaby Cisneros, que havia tingut una atemptat d'ETA, i amb l'excusa que tenia una mort artificial de l'entrable perquè anés al Ministeri de l'Interior i pogués informar del que passava, i a través dels transistors, perquè llavors només teníem transistors, mos diguessin el que fos possible dir-mos. Clar, quan a les 7 del matí, a les 8, se diu si a les 9 això no està resolt, los geos entraran al Congrés dels Diputats. Aquest sí que va ser un moment autènticament de molt de perill. De tensió, no? Perquè, clar, si entren els geos, a part de les portes, havia d'entrar pel techo, i ser-me a tiros. Allí haguéssim mort molts, Senyor Faura, a principis dels anys 70 hi havia un projecte per aportar aigua de l'Ebre a Barcelona, l'any 73, si no recordo malament, un projecte que no va prosperar, i a partir d'aquí el territori, el nostre territori, se comencen a aixecar veus contràries a qualsevol detracció d'aigua de l'Ebre. Quina era la situació? Ho dic ja per posar-nos en antecedents del que parlarem després. L'oposició va ser frontal. No ens enganyem, com havia de ser. No podia ser de cap més manera, no? Però que estem a l'època de Franco, I per tant, la situació frontal, però aquí qui manava, punto. Després se va muntar la comissió dels 33, d'on va sortir un llibre publicat per la Diputació, que es deia Plan d'Alternatives de l'Ebre. I allí hi ha dos tomos. D'alguna manera, en aquells dos tomos que es van publicar, jo et diria que el 90% dels membres dels 33 ja estaven d'acord amb allò. Perquè, en definitiva, el que s'intentava era transferir recursos, però buscant alternatives al creixement del territori. Aquesta és la història. Hasta que arribem al 77, aquest decret, en principi, allà estava, però, clar, te comences a preocupar veient com acabarà això.
no és el mateix que s'arriben a conclusions d'un dictador que diu això s'ha de fer així i t'ho compensaria ja, a que tingués de començar a discutir a nivell parlamentari el que i el com. I és quan naix, a partir d'aquí naix la hipòtesi d'esta famosa llei de 1889. Cal recordar també, per a contextualitzar les nostres espectadores i espectadors, que estem parlant en una època en què, per exemple, a Tarragona se va arribar a portar aigua en vaixells, sí, sí. Està creixent la indústria petroquímica a un ritme brutal, també la situació demogràfica de Tarragona continua expandint-se, i no sé si estos fets i alguns altres, com els que vostè comentava, són els que d'alguna manera apunten la idea de fer este mini transvasament. Primera qüestió que es va plantejar és, a veure, com poden els regants costejar, no sé si un 30 o un 40%, no recordo la xifra, perquè l'altra part anava a Confederació de Rotures dels Canals. Aquestes xifres eren tan importants que això era impossible que el pagès del Delta i, per tant, les comunitats poguessin assumir el cost que això representava, ni en crèdits ni sense crèdits, impossible. Per tant, això s'havia de resoldre. I, clar, ningú ho resolia. A més, penseu que en aquell moment a l'estat espanyol no hi havia un duro, Vull dir que el govern d'Espanya tenia un duro per a res. Per tant, pensar que t'aplicarien recursos per a fer això, malament, tururú. Segona qüestió, definit això que era el determinant, al mateix temps te'n dones compte que el pagès de Tarragona l'aigua la té magra. La indústria amenaçant, ja et dic jo, la leuxèmica, la mínima discutava, això ho arregleu, o nosaltres marxem, amenaçant, primer a constrenyir el creixement i segona amenaçant de marxar. No em parla si el consum de boca a Reus i Tarragona, allò era horrible. Les vaixelles, tot això, en 3 setmanes se n'anava al traste, no? Per tant, si resolem això, que és per a mi, era lo determinant, si a més li sumo el benefici final que representa per a Tarragona-Reus, l'àrea de Tarragona, escolta, penso que estem fent alguna cosa positiva, no? Per tant, mos plantem en aquests plantejaments, mos plantem en la llei 1881, de la qual vostè va ser redactor, va ser ponent, que es va dir llei sobre actuacions en matèria d'aigües a Tarragona, popularment coneguda com a mini-transvasament. Al final, senyor Faura, la idea era aigua a canvi de compensacions? No, no així exactament. Evidentment que al final acabem en compensació, però no així exactament. La idea era resoldre, fonamentalment, resoldre el problema de rotures dels canals. I això, o hi havia cèntims, no es podia fer. Per tant, havien de buscar la manera d'aconseguir-ho. Si jo de la meva concessió, revestint els canals, formigonant-los, estic recuperant un 30% de l'aigua que es perdia per les filtracions, automàticament tinc una aigua que puc destinar a altres recursos, com és el de Tarragona. Punt. I 2 metres cúbics per segon és molt poca cosa per enviar. A partir d'aquí, és evident que quan se planteja la llei, se parla, escolta, i què em donarà al territori? La infraestructura hidràulica del Delta de l'Ebre. S'han invertit molts, no sé si cents, no dic mils, però molts cents de milions d'euros al Delta en les infraestructures de les assequies, de tota classe i tota mena de solucions. Han resolt el problema dels canals. Per tant, la inversió, aquesta és una compensació directa, la infraestructura hidràulica del Delta de l'Ebre. Però és que, a més, els regants venen a cobrar aproximadament 4 milions i mig d'euros anuals cada comunitat i encara no s'ha revisat, perquè això està pendent de revisió des del 2020. Vol dir, per tant, que el pagès l'aigua li costa menys cèntims. Entenem aquestes coses com a compensació? Bé, doncs sí, però no es planteja una operació per atraure compensació. Una operació... Es planteja racional. Una operació ad hoc no va ser de compensació. Li vaig a demanar un exercici una mica difícil. Des del punt de vista polític, quins van ser els principals defensors, impulsors, de la llei 1881 i els principals detractors? Aviam, a partir de la base que jo l'any 79, que vaig tornar a sortir diputat, vaig sortir per 16 vots. I vaig sortir per 16 vots perquè aquí va votar menys gent. Allà no tant, aquí menys. I tot això tenia com a origen el tema del famós mini-transvasament. Que a mi vaig dir, m'importa un pepino. Si no surto elegit, no surto elegit, però l'operació és una operació racional i correcta. A partir de què passava? Jordi Pujol, Miquel Roca, sense cap tipus de dubte, apoyava l'operació. Tarradellas? Tarradellas estava ja a un segon nivell i aquí no jugava, ja no jugava. L'alcalde Recasens
No podia dir-ho públicament com a alcalde socialista, però va fer una labor de sapa important. Després a Madrid ho apoyaven en la boca petita, perquè clar, eren l'oposició. Convergència, no dic el govern de la Generalitat, dic els convergents al territori, me pegaven cada canya que feia temor. És lògic, feien la seva política de partit, però detrás d'això hi havia la gran operació. La prova és que els convergents, en concret Joan Martí i Ferrer, va defensar la llei al Parlament de Catalunya. Detractors al límit, qui va haver? Soler Barberà, diputat per Tarragona de Reus. Soler Barberà va ser un atac frontal constant, però constant i determinant. Inclús al ple, on se va aprovar la llei, va ser l'únic que va mostrar una oposició frontal i dura. Vostè a Madrid destaca, varios noms també, destaca sobretot lo del mateix Calvo Sotelo, lo d'Abril Martorell i sobretot lo de Joan Ruiz. Home, Joan Ruiz era el tècnic, director general d'Obres Hidràuliques, del qui al final de la carrera depenia que el text que jo vaig enviar a Madrid en l'època, les modificacions després, digués amén i ho aprovo. I per tant, a partir d'aquest punt ho envia al ministre i allò, subsecretaris, comissió econòmica, etcètera. No? Tant, Joan Ruiz va ser l'home clau. Si a més d'haver el Joan Ruiz de turno, agaféssim el Joan Ruiz, no sé de quan ni com, però vaja vostè a saber, ja de tot en aquesta vida, pues no sé com haguéssim acabat. Este senyor Juan Rubio ha sigut un tio de chapó, trato el sombrero. Li he preguntat pels polítics, partidaris i detractors, i des del punt de vista social i econòmic, li demano el mateix exercici. Qui socialment o econòmicament ho apoyava i qui no ho apoyava? La Càmera de Comerç ho apoyava perquè, entre altres coses, tenia el conveni signat en Reus i Tarragona, i per tant no hi havia més. A més, hi creia en el projecte. Els empresaris, ja no parlo de les organitzacions empresarials, que tampoc van intervenir, no? Però els empresaris de Tarragona, fonamentalment Tarragona, clar, que no tenien més remei que apoyar-ho. L'altra cosa és que després algú els pogués condicionar. I, de fet, per a evitar sorpreses, es van trucar empresaris dient, escolteu, apoyeu-ho i si fa falta públicament. Però el gran secret, saps quin va ser? Diguem. Secret polític, d'estratègia política. Tu basta que digues blanc en lloc, i aquí tots dos es diu negre. Així de senzill és això. Per tant, digues, basta que es digui volem aigua als de Tarragona, per aquí diguéssim, no els donem l'aigua. Què havíem de fer? Canviar-ho. Los d'aquí, callar. I deixar que els regants fessin la seva labor, que és si jugaven l'opà. I els d'allà, els nostres, no ho havien de reivindicar. I així va passar. Això va passar molt pla. Si haguessin entrat a jugar en política, escolta, volem l'aigua, doncs aquí no te la donem. L'operació s'hagués pogut esclafar, però a tope. Des de l'any 88, senyor Faura, el minitransbassament encara trigaria uns anys, va vindre l'aprovació de la llei, però després les obres, en fi, que va tardar encara uns anys a materialitzar-se. Quan acaba el paper actiu d'Antonio Faura en tot aquest projecte? El meu paper acaba quan no puguen menys sortir en Suárez que donés el crèdit, perquè sense crèdit està allà de paper guanyat. O hi ha un crèdit o és paper guanyat. I el Suárez tenia preocupació pel tema de voler fora d'Aragó, que inclús va venir aquí en contra de la llei. Això va ser molt dur, això. I Abril Martorell va frenar. Quan acaba això? Acaba quan jo agafo Calvo Sotelo i dic, escolta, això de la UCD s'acaba. Ja ho sabia prou, que ho sabia ell, imagina't. Això farà un pet i m'anirem tots al traste, perquè aquesta UCD no s'aguanta. No sé quan convocaràs. Diu, però escolta'm, si no dones el crèdit, la llei no serveix per a res. Diu, no, ja està previst. Diu, demà, divendres, convoco el Consell de Ministres, t'aprova el crèdit i dissol. A partir del moment que em dona el crèdit, dissolera o no dissolera, em dona el crèdit, el meu paper s'ha acabat. A partir d'aquí hi ha una segona fase. Ja tenim el crèdit, qui és la persona que pot posar en solfa això, qui ho pot gerenciar, qui pot fer l'obra. Hi ha un altre procés en el que jo estic fora. Un procés del qual ara li faré un comentari, perquè una vegada un conegut polític del territori, del qual evidentment no diré el nom, m'hi va dir que el poc pes polític de les Terres de l'Ebre lo vam acabar de perdre quan vam deixar de tenir la clau de l'aigua. Què li sembla? Això és absurd. Això és absurd. La clau de l'aigua no l'ha tingut mai ni la tindrem. Ni l'hem tingut, ni la tindrem. Vull dir gestionar directament, en aquest cas, el consorci. El consorci, per què? Quin problema té el consorci en què ho gestiona el consorci?
a partir del moment que jo en aquella esmena transaccional que va presentar Miquel Roca, me'n li va lamentar el cap i vaig dir conforme, la competència era del Consorci, no de l'aigua, el Consorci per a la Generalitat, n'hi ha cap problema. La clau de l'aigua, mireu. Hi ha una cosa que molta gent d'aquí no entén, perquè es juga, insistixo, s'està jugant molt en el sentiment, i el sentiment és manipulable, no es juga en la racionalitat. Hi ha una cosa que es diu el principi d'unitat de cuenca. Si això no ho entenem, no entenem res. Vol dir, per tant, que si tots diem el riu és meu, l'aigua és meua, i els de l'Aragó diuen el mateix, i la Rioja diu el mateix, qui pagarà el pato? Els que estem al final, que ens quedarem sense aigua. Per tant, el principi de la conca obliga a que tota la conca tingui principis, estarem d'acord o en desacord, però principis d'actuació clars i rotunds perquè no perjudiqui a ningú. A partir d'aquest punt, la clau de l'aigua no la té ningú, la té la conca. I perdona, i acabo. Vaig veure una entrevista, no sé quin responsable era, de la plataforma de defensa de l'Ebre, que em vaig treure el barret i dir, este senyor té raó, és la primera vegada que ho he sentit. Diu, el gran problema no el tenim aquí, en l'aigua. El problema el tenim a Aragó, en la conca. A Aragó, en la conca, perquè si des de dalt no defensem els litros que necessitem, hectòmetres que necessitem, on anem al traste. Chapó, té tota la raó del món. És a la conca amb tant de batallar que tinguéssim més recursos hidràulics. Ara que vostè està apuntant això, intueixo que detrás del que està dient hi ha molts de temes dels quals recurrentment en parlem aquí a les Terres de l'Ebre. No li sembla que hi ha alguns d'aquests temes que històricament arrastrem, com manca d'inversió en infraestructures, manca d'industrialització potent, els problemes del Delta? No li sembla que això ho arrastrem in eternum, no ho arrastrem des de tota la vida? Bueno, jo crec que estem en una situació en la que no vull ser pessimista, però que difícilment podem fer un creixement a dia. Hem perdut, ja ho dic al llibre també, han perdut dues o tres ocasions fonamentals per al territori, les han deixat perdre. S'han deixat perdre simplement per posicionaments polítics, de pura política electoral i local, a més. I això serà molt difícil de resoldre. Inversions al territori. Vale. I què? Els que arriben des de Catalunya, intentem batallar per tindre de quin tipus d'inversions? D'infraestructures en comunicacions. Si van perdre el tren, van perdre el tren de l'autovia de l'Ebre, per la mort de Déu. Que això va ser a lo colmo del que ens podia passar, no? I què més se pot invertir? No sé en què. Però industrialitzar en aquest moment, difícil. Senyor Faura, estem ja al final de l'entrevista. Dos preguntes. La primera, quan decideix definitivament apartar-se de la vida política activa, Antonio Faura? Jo, quan vaig acabar a l'UCD, vaig fer una operació que no em va sortir bé, que va ser muntar una unitat tortosina, independent. Vaig ser dos regidors, punt. A continuació, em van cridar al Partit Popular i vaig participar de número 2 al Partit Popular. Vaig acabar no massa bé. Vaig plegar sense soroll, vaig plegar veles. I me'n vaig adonar que a nivell electoral i local, aquí hi ha molt de vot condicionat. Hi ha molt de vot cautiu. I trencar aquesta cautivitat és quasi impossible. I, per tant, hi ha una continuïtat en els dirigents polítics de la zona o de Tortosa en concret, hi ha una continuïtat que si no trenques això, l'alternativa no funcionarà mai bé. Me porta justament a l'última pregunta que li tenia plantejada, no només pel que acaba de dir, sinó per tot el que hem repassat en aquesta breu entrevista, i és la següent frase, senyor Faura. Ningú és profeta a casa seva? Evidentment, ningú és profeta a casa seva. I si vols ser un profeta, t'estrellaràs. Perquè, a més, t'he trencat el cap per a diversos llocs. Senyor Antonio Faura, esperem... Primer que res, li agraïm moltíssim que hagi fet un parèntesi, perquè a l'estiu a vostè no és fàcil trobar-lo, perquè una de les seues grans passions lo porta pel mar. Sempre que puc me'n vaig amb el velero. I sé que ha fet un parèntesi, entre altres motius, també per atendre la nostra entrevista. Cosa que li agraïm moltíssim. Moltes gràcies. I fins la propera, senyor Faura. Gràcies a vosaltres per poder explicar en part tot el que va passar en aquella època. I a tots vostès només ens resta desitjar-vos que acabem de passar una bona jornada. Tornem demà, a la mateixa hora, en una nova entrevista. Fins ara.